Agricultor, en AgroSaforte asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos. Disponemos de pastillas enraizantes para plantones y hortícolas. Consulta sobre tratamientos para plagas, los mejores abonos ecológicos. Somos distribuidores exclusivos de Rocinante, tu escudo contra los ácaros, que potencia la actividad biológica, reduce el riesgo potencial para manipuladores y aplicadores y sin problemas de manchado de frutos. Y de Gesta, la mejor solución para luchar contra las malas hierbas de difícil control y el desembarado, lista para su uso, desecación de varetas. Tenemos todo tipo de herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas, plantas tropicales, aguacates, previa reserva. AgroSafor, calle Palmera, polígono industrial de Miramar, teléfono 96 280 2087. AgroSafor, la solución a tus tierras y tus cosechas sanas. AgroSafor patrocina el magazín diario de Telesafor. Hola, molt bona vesprada. El salude des de l'hotel Anespa RH Bairén. Per tant, és el moment d'acudir puntuals a la cita amb aquest temps de magazín. Avui, dues propostes, música i poesia. Pel que fa a la música, serà el segon contingut d'avui perquè volem endinsar-nos en la segona edició d'un campus de música. Arriba l'estiu, així és que és el moment de parlar d'aquest campus de música i el compositor, director d'orquestra de banda, Vicent Mengual, estarà així amb nosaltres, que és el responsable d'aquest campus de música. Però primer, fem una ullada, parlem de poesia, de versos. El seu nom és Cassete, per tant, té una cara A i una cara B. Evidentment, no estem parlant de la típica cinta de fa molts anys, sinó d'aquest llibre Cassete, que és el poemari amb el qual el seu autor, Pau Iau, ese és el seu nom literari, Pau Rodríguez, va guanyar la darrera edició del Premi de Poesia Senyoriu d'Ausias Marc. Varem estar allí, varem ser testics d'aquest moment de l'acte de lliurament, parlarem amb ell, dedicarem un programa especial, no?, per a conèixer aquesta obra guanyadora, però volíem una miqueta més i per això s'acompanya. Pau, molt bona vesprada. Molt bona vesprada. Bueno, gràcies per atendre la nostra invitació, per aprofundir un poc més en este poemari teu, però també un poc en la teva trajectòria professional, que no està lligada exclusivament al món de la poesia. Per cert, esta és l'obra guanyadora de la darrera edició del Premi de Poesia Senyor de Ausias Marc. Està donant-te satisfaccions? Ja has digerit un poc aquesta alegria de guanyar el premi? Sí, la veritat és que guanyar el premi fou una cosa increïble, tant per la notícia que em van donar, la publicació del llibre, que com ja saps es dona el dia del lliurament, i això fa que sigui una cosa molt especial, perquè ja quan es fa públic la gent es pot apropar a l'obra, que és en realitat el que volem. I després, doncs, els contactes que es posen en contacte amb mi... Estàs tu ja en el mercat literari, amb una edició, una publicació feta. Sí, això. Entrar dins d'una roda que és complicat entrar, sí, quan no eres novetat. Així és. Poesia 3 i 4 és l'editorial on està publicat aquest premi, el darrer, Cassete. Torna, deia jo, cara A, cara B, però n'hi ha també ahir un nexe també entre aquestes dues parts. Tornem a recordar, no?, com sorgís el Cassete, que quede ben clar, res de casset, res Cassete. En la E final. Cassete. Com sorgeix aquesta estructura i com vas treballant-la? Bé, el primer que vull dir és que el nom de Cassete, i posa molt d'èmfasi en que es diga Cassete, és perquè, com sempre explico, una Cassete és una unitat de memòria. I si tira enrere la meva memòria, jo quan llegia la paraula Cassete, llegia en francès o en anglès, les antigues Cassettes, jo llegia Cassete. I per això, com a vincle d'unió a aquesta idea, que és una unitat de memòria, vull que es diga Cassete, que la gent pot dir-li, ja saps, conforme vulga. Quin nexe d'unió n'hi ha entre la cara A i la cara B? Estàs preguntant? Sí. Clar,
si com una obra unitària té una vinculació, però ens permet que siga aquest tall de la cara A passar allò que es feia en més que en les cassets, en els vinils, que en la cara B de singles estaven les coses que no estaven destinades per a ser emeses per la ràdio. Sí. Eren les rareses. És de veres que així podríem dir que en la cara B estan els poemes més clàssics, hi ha un sonet, són poemes tots en una mètrica clàssica, i en la cara A seria la raresa. Aleshores, invertisc un poc el sentit de la cara A i de la cara B. En alguna de les moltes entrevistes que tu has oferit després de guanyar el premi, la 42a edició del Premi de Poesia Senyor Eudausias Marc de Beniarjó, tu has escrit este poemari teu en el gènere de deslírica. La deslírica. Això ho expliques? Sí, per supost. Bé, en principi no sóc jo qui cataloga de deslírica la meva obra, sinó que és un crític literari que trau un article quan es publica el meu anterior llibre, Recital privat de poesia per a una família anglesa possiblement inexistent, i parla tant de la meva obra com d'un altre autor, Josep Vicent, i diu que es podria catalogar en allò que una crítica mallorquina, Margalida Pons, diu deslíric. I la deslírica, segons esta crítica, esta autora, bueno, esta autora parla que si podem parlar d'un gènere líric en unes característiques, com seria textos breus lligats a un món interior, en un llenguatge molt definit com a líric, podríem invertir. Aleshores podríem dir que hi ha una obra poètica deslírica que potser no siga breu, potser no siga sobre sentiments, potser el llenguatge no siga curat. Sí. Aleshores, el crític Pere Síscar parla que ens encardina en este gènere. Ah. Ja, com dius, Louis Gluck, la Premi Nobel, parla de els crítics tenen les idees i nosaltres, els artistes, sí, juguem. Sí, aleshores, sí, jo, sí. Si jo el que faig és jugar i després la catalogació ja ve per part dels crítics. Per els crítics. Que no sempre tenen raó. En aquest cas jo crec que sí. Per aquest cas sí. Jo crec que sí. No preocupa molt l'opinió d'aquestes veus expertes, crítiques, de literàries, no? T'obsessiona, el preocupa o lo just? Zero, completament zero. Jo tinc una idea molt clara del que vull fer, tinc la meva opinió del que és la poesia, o almenys la poesia que jo vull fer. Sí. Hi ha poesia que m'agrada, hi ha poesia que no m'agrada, i hi ha poesia que m'agrada que no té res a veure amb la meva obra, i pot ser poesia que està més relacionada amb el que jo escric que no m'agrada. Mm. Però allò que diguen, no, com a autor no m'interessa gens ni miqueta. Perfecte. Ni les crítiques positives ni les negatives, perquè al cap i a la fi ho rebem tot en agraïment. Si algú es pren la molèstia de parlar mal, sí, agraït estic, perquè m'haig dedicat a un moment de la seva vida per analitzar. Almenys a fer referència a tu, s'ha parat a pensar en tu, sí, és allò important. I també dependria de cap a on, per què parla mal, o fa una mala crítica del llibre, estarà lligada a una idea del que ha de ser la poesia. Mm-hmm. Clar, quan jo tinc la meva idea, la meva obra només pot ser valorada respecte d'allò que jo pense que és la meva obra. Sí. Si ho acarem en una altra forma de fer poesia, evidentment, no serà una obra excelsa. Mm-hmm. Així és. Era la segona vegada que tu el presentaves al Premi Senyor Eudausias Marc, no? Sí. Amb esta obra. Era la segona vegada, no, en esta obra no. No, la segona vegada que ho fes en esta obra, va haver una primera en una altra, però la segona vas presentar en esta obra i vas guanyar, però era la segona vegada que el presentaves. Sí, la primera vegada em vaig presentar en el que jo explique, que és la primera part de Cassete, que recita el privat de poesia per a una família, sí, anglesa possiblement inexistent, que és un llibre molt més extens que Cassete i que no...
bé, que va guanyar aquell any va guanyar una obra, La pell de l'ànima, que era molt bona. I encantadíssim, sí. Encantadíssim que hagi sigut només a la segona vegada que m'he presentat. Així és. Però va haver un primer poemari, Les claus de casa. Recordes quin any va ser? Les claus de casa va ser publicat en el 2013. 2013. Era una plaqueta, encara que tenia una extensió de uns 30 poemes, aleshores està a mig pas entre una plaqueta i un llibre. Publicat per Edicions 96 i curiosament aquell llibre va ser resultat d'haver perdut un premi, però que un membre del jurat va dir: crec que m'agradaria publicar-lo. Aleshores també està vinculat en un premi. I seguim parlant de premis, perquè Premi Joan Duc de Poesia per a joves escriptors l'has guanyat en l'obra, vaig a llegir-ho bé, en este cas, així està, La balada del viatger. I clar, crida l'atenció, vaig a llevar-me les ulleres, perquè així es diu, balada del viatger que va anar i ho va mirar tot i ara que en torna res no hi veu, irònicament, sense tornada. Així no és. T'has quedat a gust? M'he quedat molt a gust. Explica'ns aquesta obra. L'obra no és el Premi Joan Duc, és el Premi Carles Agmor per a poesia subversiva. I estaria bé, també lligat en aquell gènere deslíric que parlàvem abans. Clar, perquè estem parlant, va ser Pepe Sanz el que va guanyar ese Premi Joan Duc. Escriptura subversiva. Què és realment? I aquesta obra teua encaixa en aquesta catalogació d'escriptura subversiva, que seria? Subvertir significa tractar d'enderrocar alguna cosa. L'escriptura subversiva, quan tots els poetes crec que llegen la convocatòria d'aquest premi, pensen: i què és escriptura subversiva? El que jo faig és escriptura subversiva. Jo considero que el que jo faig és escriptura subversiva perquè no està dins del corrent majoritari de la poesia actual, que es fa a València, o que es fa a Catalunya, o que es fa a Mallorca. A banda, és un premi que la publicació derivada del premi seria com un llençol d'unes extensions molt grans, d'una única fulla per davant i per darrere, que es dobla en quatre plecs, i això, això ens permet jugar. Aleshores, si agafem un llibre, agafem cassete, sabem que hi ha un ordre. Comença per la pàgina 1, encara que en el cas de cassete no és així, però comença la pàgina 1 fins al final. En la poesia subversiva que jo presente, l'obra subversiva que jo presente, el significat de l'obra depèn de quina és la interpretació que fa el lector, o que farà el lector, de quin és l'ordre que s'ha de llegir, ja que ens permet jugar en este plec i desplec d'una fulla tan gran. És molt incòmode de llegir, t'has de seure en una cadira, en una taula, per a poder llegir les obres, perquè no es pot llegir en el sofà, però és de veres que és una publicació que val la pena seguir i val la pena tindre les obres que han sigut publicades. És un dels premis que jo considero que guanyar cassete era molt difícil, perquè és una obra diferent, és una obra diferent. Anem a deixar-ho així, no? Sí, de vegades per això va cridar l'atenció del jurat, del jurat de primer nivell. De Beniarjó. Ho hem de recordar. Però poesia subversiva, el Premi a Poesia Subversiva, estic molt orgullós, perquè seria com, és el premi que jo vull guanyar, perquè és allò que em representa. Sí, està en la teua línia, no? En la meva línia. En els teus objectius. Tu eres llicenciat en Psicologia per la Universitat de València, has treballat durant molts anys, crec que més de 10 anys, en l'àmbit de la intervenció social. Actualment estàs com a professor en l'IES Belles Events, així molt prop, en el grau. La família de serveis socioculturals a la comunitat. T'agrada, no?, estar en contacte amb la realitat, amb l'entorn social. Sí, a mi el que m'agrada, parlant de subvertir, sí. En la meva professió o la meva activitat laboral sempre ha anat lligada a subvertir aquest status quo que n'hi ha, i on n'hi ha molta gent que està desvinculada.
Parlem d'integració, allà no es parla d'integració, ara es parla d'inclusió o de dissenyar una societat universalment accessible, sí, on tot el món tinga una cabuda. Integrar seria té l'excepció de portar algú que està fora al nostre status quo, però el disseny universal d'una societat seria, no hi ha un status quo, no hi ha una norma, hem de dissenyar una societat on tots tinguem cabuda. Aleshores, jo he treballat en la intervenció, a primera línia de batalla, que sí, parlava el meu primer cap, és que esteu a primera línia de batalla, patiu molt, jo. Sí que és de veres. A primera línia de batalla, ara el que jo faig és formar a la gent que ha de dissenyar aquesta societat del futur. Un bon treball, la veritat és que sí. Estem ja a la recta final, hem d'acabar i clar, hem de demanar-te que recites algun dels poemes. Estic jo, durant tota la xerradeta, en el teu llibre Amb les meves mans, acabem amb el teu llibre A les teues mans i fem una cosa. Normalment sempre diem quina tria una... però anem a fer-ho un poc més complicat, anem a jugar, ja que has dit que se'ns deixa clar que t'agrada jugar en aquest sentit. Quina edat tens? Jo, 43. 43. Te'n vas a la pàgina 43 i amb el poema que toque, amb la teua veu, acabem esta xerradeta. No sé, estàs d'acord amb el que t'ha tocat? Això és la ruleta. Estic molt d'acord. És un poema que es diu Versibus per sequor, que significa dir en veu alta. Ahà, perfecte. Pues, que... amb aquesta veu ben alta teua, acabem esta xerradeta. Escoltem el recital d'este poema que està inclòs en Casete, que és la darrera obra guanyadora del Premi de Poesia Senyora de Dolors Marc, amb la veu del seu propi autor, Pau Iau, és el nom literari, Pau Rodríguez. Moltíssimes gràcies. Després parlem de música. Moltes gràcies, enhorabona, ja ha estat un plaer esta xerradeta, enhorabona per aquest premi, ja te'l vam donar, enhorabona per l'últim premi d'escriptura subversiva i segur que n'hi haurà un altre motiu per a tornar a xerrar. Moltes gràcies. Amb la teua veu acabem. Molt bé, Versibus per sequor. Des de ja, en dejú de jo, en dejú de jo, dos jos disjunts, dos jos juxtaposats en què capgira el sentit de tots dos, un jo invariant que varieja, és invident el jo comú? Es fa evident el jo com un giny desajustat? Vaneges sobre la idea del jo mentre desitge el jo ajornat, però proseguisc, però perseguisc. Què? Un déjà vu? Un tripijoc? Un trist jornal? Un jo major? Conscient de dos jos, el jo en dejú i el jo ajornat, sóc un tercer jo que ha jocat el sacare? Quin, doncs, el dígit dur? Sent jo? Sent jos? Sent jos dissents? Sent jos jacents que en sigil vigilen i esperen el moment just per dir la seua? De dir ja sóc ací? De dir ara sóc jo? De dir el jo estic? De dur el jo estic? Se sent el jo? Sent set? L'ególatra idolatra l'alter ego? On el jaciment de la raó? D'aquesta manera hi sorgís una nova escissió, un quart jo que veu el jo en dejú, el jo ajornat i el jo ajocat des de fora. O pot ser, ben mirat, per qui? Són ells fora i jo dins? O és tot un joc de miralls? Un sol jo en tot solat que es mira i es remira? Un jo que murmura, remoreja i fa sermons? Un remitjó evanescent? Un mitjó evaginat? Un mitjó duplicat? Un jo enjogassat en si mateix? El dejuni conjura un seguit de jos covejosos d'emergir. Cada jo cova el jo posterior, com una matriosca. A doi i sense aturalls, la consciència hi raja. I qui sóc jo? I quin jo sóc? I què sé jo? I quin jo sap? I ja és toc de jos? Botijos? El jo ve vell. Doncs bé, ja estem preparats. Anem a parlar d'aquest campus musical Vicky Foods que es posa en marxa la darrera setmana del mes de juliol i estiguem ben atents perquè bueno, està dirigit a xiquets joves d'entre 12 i 18 anys d'edat. Les inscripcions es tanquen el pròxim dilluns dia 10. Així és que si els apanya la entrevista que van a escoltar ara, doncs bé, prenguem bona nota i fins al dilluns 10 podem fer les inscripcions. A on? Com? Van a saber-ho tot, anem a contar-ho, però
abans de presentar-los al convidat que ja m'acompanya i amb el qual anem a parlar, anem a veure un vídeo resum, perquè aquesta és la segona edició d'aquest campus musical. Com va quedar la primera edició del 2021, l'any passat? Doncs bé, fem un resum en aquest vídeo. El primer campus musical Vicky Foods és una eina i una ferramenta per tal de que les noves generacions de músics puguen interactuar i puguen aprendre en un entorn urbà, però a l'aire lliure, en un entorn sostenible i en un entorn on les relacions interpersonals que poden crear entre ells formen un futur de connexions musicals i connexions creatives entre els propis alumnes. Es una iniciativa, la del campus, que por primera vez se está realizando. El pueblo lleno de música por todos los rincones y espero que cuando clausuremos este campus pues haya sido de lo más positivo. Pues compartim joventut perquè la fundació pues, apenas té un any i el campus també és la primera edició. I també compartim valors, compartim il·lusió i compartim ganes de contribuir per a fer una societat. Cal destacar que té una vessant molt important aquest campus, que el fa diferent, que és una vessant solidària, en el qual el 100% de les inscripcions va destinat a una ONG, en aquest cas la ONG Acció per la Música, que ve des de Madrid. Pues ahí estaba ese resum, ¿no?, de la primera edició. Entrem ja en la prèvia de la segona edició, que com dic arranca el 25 de juliol. Totes les dades les té el coordinador responsable, el que s'encarrega de que siga possible este campus musical Vicky Foods. Vicent Mengual, Vicent, molt bona vesprada. Molt bona vesprada, Dani. Bueno, segona edició del campus, això vol dir que la primera edició la gent va quedar contenta, no? La veritat que sí, la veritat que tant la gent com sobretot per part de l'organització vam quedar molt contents de lo que va ser el campus i com bé dius, segona edició, anem avant, inscripcions obertes, com bé has dit en la presentació i esperem que enguany superem les expectatives sí. Que teníem de l'any passat. Teniu un tope per qüestió d'aforaments o s'adapteu un poc a la demanda? S'adaptem, és a dir, l'any passat sí que vam posar un límit d'inscripció de 100 persones, bàsicament perquè prova-error, anem a provar a veure com va el primer any, quina és l'acceptació de joventut, de públic que tenim, d'alumnat, i la veritat que va ser un autèntic èxit. Aleshores, per enguany, el tope que ens hem establert és simplement el que complisca els requisits d'accés al campus. Que en tenim 120 alumnes, 120, que en tenim 130, 130. No anem a posar un tope numèric, anem a posar Clar. Un tope de nivell per qüestions pedagògiques i de logística pedagògica. Així és, i per a mantenir el nivell, no? Que pertoca. La primera edició va ser el Menirredrà, esta segona, que és del 25 al 29 de juliol, va desenvolupar-se en Villalonga. La idea és anar circulant, no?, per diferents punts de la comarca. Sí, a veure, és de lògica. El campus està vinculat a una gran companyia comarcal, com és Vicky Foods. Sí. No cal mencionar que Vicky Foods, la seva seu, el seu naixement, és Villalonga. Villalonga, sí.
però també moltes persones de la Safor treballen a Wikifoods, aleshores és un poc anar portant aquest campus a diferents poblacions. Sí que és de veres que hi ha que ser conscient que tenen que ser poblacions que reunisquen les condicions per a poder realitzar una el campus. Una infraestructura necessària. Correcte, és a dir, per, el campus està ideat per a que siga a un entorn de l'aire lliure. Si ens trobem en circumstàncies meteorològiques de que plou un parell de dies, la població té que tindre infraestructura per a donar cabuda i donar alberg a tota aquesta quantitat d'alumnat. Mm. Però en un principi la idea és que el campus vagi rodant per les diferents poblacions de la comarca. De 12 a 18 anys. Correcte. És la franja d'edat a qui va adreçat, no? Este campus musical. Contingut. Clar, del 25 al 29 de juliol, com es planteja el programa? No canvia molt del que va ser l'any passat, és a dir, el que tenim, el que nosaltres creguem que és convenient és que siga una trobada de joves músics de la Safor. Aleshores, el que hem plantejat són unes classes matinals, seran horari de matí, de 10 del matí a 2 del migdia, i el que faran serà primerament una primera part, diguem, més específica de cada instrument, s'agruparan per instruments, per les trompetes, sí, per cordes d'instrumental, i després la segona part del matí anem a destinar-lo a fer, com si diguem, els grans conjunts del campus, una orquestra i una banda de música. Per què? Pues perquè al final, el dia 29 de juliol, com has dit, l'últim dia del campus, per la vesprà, farem aquest concert de cloenda, sí, que és l'excusa per tal de que la gent vega quina és la tasca que s'ha fet al llarg de tota la setmana. O sigui, que hi haurà banda i orquestra. Correcte. Estaran aquestes dues línies. Uh-huh. Això vol dir que les joves que vagin al campus evidentment no van aprendre a tocar un instrument. No, és un no campus que d'això. Requereix una trobada de músics. Correcte. Requereix d'un nivell, un cert nivell, ha dit, per qüestions sobretot de logística pedagògica. És a dir, si volguérem obrir tot el ventall de possibilitats que tenen la música des de que s'inicien fins als més professionals, logísticament seria un repte amb molta envergadura. Per això hem delimitat 12-18 anys, que són les edats que es corresponen a la gent que estiga cursant el grau professional de música o en predisposició de cursar-lo. Clar, sí, no? I a més, estem parlant del 25 al 29 de juliol, en 5 dies, miracles no es fan. Milagres. Uno no pot anar i aprendre a tocar un instrument en 5 dies. No, l'instrument té que portar vostè i té que saber, per lo menos, com funciona. Jo suposo que dona gust, però jo deia, una trobada de músics, no? Està molt bé l'enriquiment que suposa, no?, el compartir experiències entre joves, no?, i més a aquestes edats que estan empapant-ho tot, compartir és fonamental. Sí, a veure, dels preceptes inicials del campus és el que estàs comentant, és a dir, és primer la posada en valor del talent musical que tenim a la nostra comarca, que la veritat és que tenim molt de talent, el que passa que moltes voltes passa desapercebut, per desgràcia, i després no sols crear els vincles, diguem, pseudoprofessionals o els principis de vincles professionals música entre els alumnes, sinó vincles d'amistat, perquè al final són persones, necessitem relacionar-nos. Sí. I els valors que transmitim per mitjà del campus o per mitjà de la música en general van més enllà de lo estrictament professional. La humilitat, el treball, la constància, la llibertat, la solidaritat, totes aquestes coses fan que la música siga el vehicle per el qual puguem treballar tota aquesta setmana amb aquesta gent i que entre ells es formen aquests nexes, aquests vincles. I a més, Vicent, estem per allò de posar en valor la música, no? Ese paper tan fonamental que desenvolupa. Estem ara en, bueno, piles a obert la campanya de les festes de pobles de la nostra comarca ja, durant l'estiu. Ara ja és un no parar i molta gana de festes de poble. En xafar el carrer, en aquestes cercaviles de les bandes de música que estan ahí presents. Pues sí, mira, venim d'una pandèmia, no fa falta dir-ho, l'any passat, 2021, encara no es podien celebrar aquest tipus d'actuacions i vam aprofitar la idiosincràsia del campus de traure la música al carrer. De dir, la música té que recuperar el seu espai natural, el seu hàbitat natural, que són els carrers. Com has dit, Piles ha iniciat i ara venen tot el seguit de festes de pobles. No podem entendre, ja no unes festes de poble, no podem entendre la vida sense la música. Sí. I recuperar el carrer musicalment és una batalla que no podem deixar de perdre. I a més, també pensant ara un poc per allò de la importància, per també necessitats de 12 a 18 anys, en qui està pesat aquesta franja d'edats, el campus musical, que recorden del 25 al 29 de juliol, però si volen que el seu xiquet, xiqueta, estigui ahí de 12 a 18 anys, nos encanten,
fins al dilluns pròxim, dia 19, el dia 19. Es poden fer les inscripcions. Bueno, després recordaré un poc també la importància del primer fill adoptiu de Beniarjó, que va ser el responsable de la creació de l'agrupació musical de Ausiàs Mar de Beniarjó, el rector, Josep Escrivà. Però inscripcions, anem a lo que és interessant, a lo bàsic. Inscripcions, com es poden fer? On està tota la informació? Pues les inscripcions és molt simple. Entrant a la pàgina web que tenim del campus, que és www.campusmusical.es, tenen absolutament tota la informació, qui són els, el professorat que estaran convivint amb els fills dels televidents aquesta setmana, quins són les persones que formen part de l'estructura de l'organització, quin serà el desenvolupament horari detallat i, sobretot, un apartat molt important del campus, que l'any passat ja el vam fer i enguany el repetim, el campus està sufragat per la Fundació Vicky Foods, però n'hi ha un apartat d'inscripció de l'alumnat, que és un cost de 40 euros, és un preu simbòlic, que va íntegrament donat a una ONG. És una forma de sumar, d'afegir valor al campus, perquè no tan sols de la música es nodreix el ser humà. Els músics també necessitem i sentim allò de la responsabilitat i l'esperit social. Aleshores, els 40 euros d'inscripció que cada un dels xiquets posen per al campus es destinem a una ONG. L'any passat va ser Acción por la Música, enguany va a una ONG molt coneguda, que és Mensajeros de la Paz, el Padre Ángel, i amb aquesta aportació solidària també el que fem és dir que el campus no tan sols és de música, és un campus de música, però per a la societat. Així és, un campus musical de caràcter molt marcat, de caràcter solidari. Bueno, el que comentava, no? El primer fill adoptiu de Beniarjó, recentment nomenat, vàrem estar allí, Josep Escrivà, va ser el culpable, no?, de la creació de l'agrupació musical Ausiàs Mar. Clar, en l'acte oficial de nomenament, en l'auditori, allí estaven els músics de l'agrupació musical de Beniarjó, i ell deia, bueno, només ve que una persona de quan els inicis, i se li feia un somriure veure tanta gent jove, xiquets i xiquetes, formant part de la banda de música, i és que és això, tenim... ja anava a dir futurs, però actuals músics, presents, però molt prometedors, i el futur està més que assegurat el de les bandes, i si damunt afegim campus musicals com este, això anem sumant. Sí que és cert que venim d'una època un poc convulsa, el tema de la pandèmia ha afectat a les societats musicals, conforme ha afectat a qualsevol estament social. Sí que és de veres que podem congratular-nos de que tenim una bona massa social, sobretot de joventut, conforme estàs dient, però tampoc podem caure en el estar el futur assegurat. El futur tenim que assegurar-lo protegint i mantinguent la joventut que tenim avui en dia. Per això iniciatives com aquestes creguem que són necessàries. Bueno, el 25 de juliol arranca, recents acabades les festes de Monos i Cristians d'Oliva. Parlant de festes, ahí estan les entrades, que també estarem en directe divendres i dissabte, i ens veurem per allí, segur. Per allí ens veurem, per les festes segur, de Monos i Cristians, perquè hi ha música hi ha un rato. N'hi ha, sí. Bueno, pues que visca la música, que sona la música, i encantats de tornar a parlar, Vicent, d'este campus musical Vicky Foods, que enguany, recorden, se celebra del 25 al 29 de juliol, serà en Villalonga, la primera edició va ser en Benirredrà, en Villalonga, fins al pròxim dilluns 19, es poden fer les inscripcions, pàgina web campusmusical.es. Aquesta és la web, allà està tota la informació i les indicacions per a formalitzar la inscripció. No s'ho poden perdre, de 12 a 18 anys. Tenen algun xiquet xiqueta en casa d'aquesta franja d'edat? Pues que acudisca al campus musical. Vicent, moltíssimes gràcies. Moltes gràcies. Un plaer. A vosaltres. Ens agrada tornar a parlar, de veure que els projectes continuen. Hi ha continuïtat. Un plaer. Moltes gràcies. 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 Posem ja el punt final amb este campus musical Vicky Foods, de la mà del seu coordinador, Vicent Mengual, que ja veiem que treballa de valent per a deixar-ho tot lligat i ben lligat, i que el dia 25 arranque este campus musical en Villalonga. Fins al pròxim dilluns 19, inscripcions, campusmusical.es, és la web. Gràcies per estar ahí. Ja saben que també poden seguir-nos a través de la web telesafor.com, estiguen on estiguen, per streaming es poden veure, ja tenen tots els programes. Gràcies per la seva companyia, i si tenen ganes de més, ja saben on trobar-nos, així en Telesafor.
Agricultor. En Agrosaforte asesoramos sobre los tratamientos más adecuados. Plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos. Disponemos de pastillas enraizantes para plantones y hortícolas. Consulta sobre tratamientos para plagas, los mejores abonos ecológicos. Somos distribuidores exclusivos de Rocinante, tu escudo contra los ácaros, que potencia la actividad biológica, reduce el riesgo potencial para manipuladores y aplicadores y sin problemas de manchado de frutos. Y de Gesta, la mejor solución para luchar contra las malas hierbas de difícil control y el desembarado, lista para su uso, desecación de varetas. Tenemos todo tipo de herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas, plantas tropicales, aguacates, previa reserva. Agrosafor, calle Palmera, polígono industrial de Miramar, teléfono 96 280 2087. Agrosafor, la solución a tus tierras y tus cosechas sanas. Agrosafor ha patrocinado el magazín diario de Telesafor.